Primer vaig fer disseny gràfic, editora del CAU, i vaig estudiar un grau a la universitat, espai d'informació juvenil, tardes, de 4 a 8, un ping-pong, 12 fins a 30, entre uns 70 i 80 joves. Jo depenc de l'Ajuntament, us ho passeu bé amb mi. Els masclistes, una de les principals seria el local, sí i no, al costat de la policia, el Joan Turo, el Punky, diversió. Matins estic a l'Ajuntament, Archer i Tac i les Babel Futbol, moltíssimes. Karting, grans, pel·lis, cuina... Les dos, Vacarisses, ping-pong, gegants. La Sílvia Pérez Cruz, Figaflowers. Bon dia, què vol? No, miri, no. Ara no el puc agafar, que no ho sabeu que estic a classe. Truqueu més tard. El Despatx, un podcast de Badruna Navàs que farà que vulguis tornar a estudiar. Sap què? Ara no puc en aquests moments. En tot cas, em truca més tard. Benvinguts i benvingudes a un nou capítol del nostre podcast, on coneixerem una mica més a la Txell i la seva feina com a responsable del Raig. Bon dia, Txell, com estàs? Molt bé, bien. T'agrada la nostra sala? La veritat és que és molt xula, la teniu molt ben muntada i estic sorpresa perquè m'agrada molt tot. Hi ha moltes càmeres, fa una mica de vergonya per això. Si et sembla, començarem a l'entrevista coneixent-te una mica més. Nom complet? Em dic Meritxell Sorolla Soler i tot i així tothom em diu Txell i les nenes i els nens del Raig també em coneixen com a Txell. Lloc i any de naixement? Vaig néixer a Terrassa i vaig néixer al 93, fa molts anys. Molts de vosaltres encara no havíeu nascut. Què vas estudiar? Vaig estudiar, primer vaig fer disseny gràfic a la universitat, però me'n vaig adonar que no era realment el que m'agradava, sinó que m'agradava més estar amb joves i això, perquè era monitora del CAU, i havia estat al CAU també, i després me'n vaig anar a fer animació sociocultural. I llavors, quan vaig acabar, vaig estudiar un grau a la universitat d'educació social. I ara ja passarem a parlar del Raig. Què és el Raig? Doncs el Raig és un espai d'informació juvenil on els joves poden venir cada tarda i a part de donar informació sobre temes de feina, treball, salut i altres coses, també és un espai que es pot venir a jugar, fer tallers i activitats. I està obert del dimarts a divendres, aquestes tardes, de 4 a 8. Quants anys fa que hi treballes? Doncs la veritat és que fa ja uns quants anys. Ara aquest any farà 5 anys que hi treballo. Vull dir, ha passat bastant temps i la veritat és que em passa molt ràpid el temps. Què hi podem trobar al Raig? Doncs hi podem trobar ordinadors, hi podem trobar també una taula que ens fa servei com si fos un ping-pong. Ojalà tenir una taula de ping-pong, que és una de les coses que més demaneu. També tenim uns sofàs, tenim també unes taules per fer els tallers i les activitats i també hi ha molts murals, n'hi ha 4, que estan fets per 2 artistes i n'hi ha 2 que estan fets per joves que han vingut al Raig algun cop. A partir de quina edat el jovent pot venir al Raig? Doncs en principi són de joves des de 12 fins a 30, però moltes vegades ja quan les nenes i els nens de 6è ja ha passat l'època del Nadal i estem al segon trimestre, per molt que no hagin fet els 12 anys ja poden començar a venir. Llavors poden venir a aquesta edat. T'haig de dir per això, Biel, que normalment els joves que venen són d'entre 12 i 15 anys. Més grans no en venen tants, la veritat. Vull dir, no acostumen a venir nens tan grans. Quants usuaris en formen part? Mira, t'explico. Quan vaig començar eren molt pocs. O sigui, tenia 12 joves al mes, més o menys, però ara et puc dir que cada mes veniu
entre uns 70 i 80 joves diferents, que per això quan entreu al raig el que faig és fer una llista i apunto les persones que veniu. I llavors, doncs, això, entre el que et deia, doncs, uns 70-80 joves al mes. I el dia, depèn del dia. Hi ha dies que són moltíssims, que n'arribeu a venir uns 30 o així, i hi ha altres dies doncs, que veniu més pocs perquè fa calor, us agrada més anar al riu o això. Però que va variant una miqueta. Pel que fa al poble, de qui depens? Jo depenc de l'Ajuntament, tot i que el raig, ara em poso una mica tècnica, el raig depèn d'una licitació, tot i que el raig és d'un ajuntament, jo depenc d'una empresa. Llavors, aquesta empresa, que està contractada per l'Ajuntament, a mi em dona feina i jo faig aquesta feina d'estar al raig amb els joves. Però al final els que em diuen que haig de fer les coses i això és l'Ajuntament. Les activitats, com les esculls? Fa un temps que vaig posar una caixa de fusta sobre la meva taula i només entrar i aquesta caixeta que les joves i els joves el que poden fer és anar afegint les seves activitats o les activitats que volen allà dintre. I llavors, quan s'aproxima al final de mes que haig de fer el cartell, les traiem i llavors les anem triant. I, per exemple, ara que ve l'estiu jove i això, doncs també totes les activitats surten de les propostes i les idees que em aneu fent. En quina de les tasques que fas gaudeixes més? Diria que amb totes. Hi ha dies més difícils que altres, però m'agrada molt estar amb joves. Com deia, vaig deixar la carrera de ser dissenyadora gràfica per estar amb joves. Llavors, bàsicament també és passar la tarda amb vosaltres, que m'expliqueu coses, que, ser una més del raig també m'agrada com molt i tenir com la confiança en vosaltres i que us ho passeu bé amb mi. Què es pot fer i què no es pot fer? Aquesta és bona. Què es pot fer al raig? Es pot fer dintre de les normes i això, una mica el que vulgueu, tallers, jugar a ping-pong. Què no es pot fer? Pues tenir actituds masclistes, LGTBI-fòbiques, racistes, maltractar el material, maltractar la taula de ping-pong, maltractar les raquetes de ping-pong. Llavors, aquestes coses són coses que hem anat parlant moltes vegades al raig de com hem de tractar el material i també com tractar la dinamitzadora o dinamitzador que hi hagi. Normalment, t'haig de dir, Biel, que aquestes coses que no es poden fer no passen gaire. Vull dir que us porteu molt bé. Si poguessis millorar coses del raig, quines milloraries? Una de les principals seria el local, perquè sí que és veritat que quan jo vaig entrar, aquest local és un local nou. Abans estava el local ubicat a l'Ajuntament en una sala molt més petita que el local que tenim ara. Però tot i així penso que és un local que li falten com molt mobiliari, moltes coses que aproximin com més a la joventut a venir. I després també el que m'agradaria molt i el que em molaria molt és que hi hagués un espai exterior que es pogués jugar fora i no dependre del carrer de l'Església, que és on està ubicat. Però un local ideal que m'agradaria molt que hagués sigut el raig és on hi ha el centre no turístic, que allà està com apartadet, és molt xulo, i allà haguéssim tingut un espai exterior molt guai per fer activitats. T'agradaria que hi anés més gent? Sí i no, perquè, com et deia, Biel, estem rondant els 80-90 nanos, llavors per mi és un gran èxit de participació. Dic que no perquè, clar, jo estic jo sola allà també al raig. Llavors, si hi hagués algú altre, és com si siguéssim 150 persones. Ara, jo sola allà també és complicat tenir 30 joves alhora amb totes les hormones i tot el que comporta ser adolescent. Llavors, això, diria que sí, que no, més o menys. T'agrada la situació actual del raig? Això que et deia, ara que dèiem lo del local i això, el carrer està, o sigui, el local està al carrer de l'Església, que està com molt ben ubicat,
penso que l'estar al centre del poble i també el no estar connectat com estava abans amb l'Ajuntament, que també estava com al costat de la policia, que potser comportava que els joves no s'hi apropessin tant per vergonya o per lo que fos. Penso que hem millorat amb això i el fet d'estar al centre facilita una mica que els joves puguin venir. Però sí que diria que ojalà puguem tenir un local més gran i amb un lloc exterior per poder fer les activitats i que no haguem d'anar al mig d'una plaça o la pista de Balsareny, per exemple, per anar a jugar. Ens pots dir alguna cosa que molt poca gent conegui del Raig? Aviam, això és complicat. No sé si coneixeu qui ha fet els murals del Raig. Jo crec que no. Tu el coneixes, Biel? No. Mira, un dels murals l'ha fet el Joan Turo, que és un dibuixant que té molts dibuixos aquí al poble, per exemple, que hi ha a la Quitxalla i n'hi ha altres també. I després també l'altre mural el vam fer amb el Punky, amb un noi que és d'aquí al poble, i aquest va ser el segon mural que vam fer. I llavors els altres dos els vam fer amb els joves que ara fan quart d'ESO, però quan el vam fer feien primer d'ESO. Com definiries el Raig en una paraula? Diversió. Moltes vegades vas a les escoles. Quina és la teva tasca? Una de les tasques que faig com a dinamitzadora juvenil és la del punt al pati, que sí que és veritat que aquest any no ho hem fet tant, per manca de recursos o de temps, però també una de les altres coses que faig, que això està vinculat amb l'altra feina que tinc, és fer tots els temes dels tallers de sexualitat i gènere que faig als instituts. I llavors també una cosa que penso que és molt important és que cada mes porto els cartells de les activitats a totes les classes perquè així pugueu saber les activitats que es fan i que no només sigui a través de l'Instagram o això que us arribi als tallers i les coses que fem. A part de treballar al Raig, fas alguna altra cosa en l'àmbit laboral? Sí, als matins estic a l'Ajuntament, que treballo com a tècnica d'igualtat, feminismes i joventut, i que això comporta una feina com molt més burocràtica d'estar a l'ordinador, com més pal, diguem-ho així. I llavors per això, per exemple, a les tardes em mola molt més les activitats que fem, perquè al matí és com molt de despatx i a la tarda és com molt de passar-m'ho bé amb vosaltres i desconnectar una mica. Què és el més significatiu que recordis que hagi fet el Raig? Moltes coses, la veritat. Totes les activitats que fem a mi m'agraden molt, però els moments que recordo més són quan fem les activitats de l'estiu jove, perquè és quan fem les activitats com més xules i més divertides. I una que m'agrada molt, que la porto fent des de que vaig començar, és el de l'archery tag i les Babel Football, que és allò com si fos un paintball però amb tir amb arc, i que és una activitat que segueixo repetint any rere any perquè fins i tot jo m'ho passo bé. Vull dir que... I aquest any es torna a fer, també. Tens algun somni per realitzar el Raig? Un altre local. Cada dia de la setmana és igual? No, cada dia de la setmana és diferent. O sigui, és el que té treballar amb joves. Vull dir, hi ha dies que això estan molt tranquils, no hi ha gaire escrits, però hi ha dies que haig de posar-me una mica sèria perquè surto d'allà, que ja els hi dic de vegades, que sortiré d'aquí amb mal de cap. I també és diferent perquè això també fem cada dia activitats diferents, no cada dia, però hi ha programades 6 activitats cada mes i si no hi ha activitats però les persones tenen ganes de fer alguna cosa, també fem jocs i fem altres coses també. Tens alguna cosa prevista per l'estiu? Moltes, moltíssimes. Ara d'aquí poc, ara sortirà el cartell del juny, que l'estàvem muntant ahir amb alguns joves que van venir al Raig, però el cartell del juliol el tinc ja tot fet i són 4 setmanes que cada dia de la setmana hi ha una activitat diferent, que sigui piscina, que el kàrting, ens en anirem també això del Babel Futbol, sortidetes al riu, després també ve una gent a fer
portaran Playstations i Nintendos i farem tarda de videojocs, vull dir que moltes coses. Us heu d'apuntar, per això, algunes de les activitats. Si et sembla, seguirem amb un test de preguntes que has d'intentar contestar el més ràpid possible. Vale, ho intento, Biel, va. Activitats grans o petites, Grans, jocs o pel·lis, pel·lis, activitat exterior o interior, exterior, taller de cuina o de pintura, cuina, estiu o hivern, hivern, mar o muntanya, muntanya, manualitats o sortides, sortides. raig o ateneu, Ah, les dos, Navàs o Balsareny, vacarisses. No em feu triar entre Navàs o Balsareny, perquè si no Jenga. algun em batarà. Jenga o ping-pong, Ping-pong, fira de primavera o festa major, festa major, gegants o nans de Navàs, gegants. carnestoltes o fira de tardor, Ai, fira de tardor, música folk o rock and roll. música folk. I ara, per acabar, ens hauries de dir 3 personatges, poden ser històrics, reals o ficticis, amb qui compartiries pis, aniries de viatge i sortiries de festa. Vale, compartiria pis amb el cantant d'Oques Grasses. Me n'aniria de viatge amb la Sílvia Pérez Cruz, que segurament no sabeu qui és, però bueno. I sortiria de festa amb els Figaflowers. Doncs ara sí, moltes gràcies per aquesta estona i fer possible aquesta entrevista. Esperem que més endavant ens tornis a venir a visitar per explicar-nos més coses i puguem parlar de les noves activitats. Felicitats. Moltes gràcies, Biel. De nada.